En la secció A fons, aquesta setmana us portem un nou programa tàndem que es va posar en marxa a finals del curs passat. Es tracta del programa de jazz Manouche que desenvolupa l'Escola de Música Centre de les Arts amb l'Escola Josep Janés, al barri de Sant Josep. No porten ni un any, però els infants ja han après les nocions més bàsiques per tocar amb guitarres, violins i violoncels a ritme de Manouche. El nostre company Eric Cayuelas ens ha preparat aquest reportatge. El jazz manouche és un estil que sorgia a la primera meitat del segle XX, quan el jazz americà arribava als voltants de París, era escoltat pels músics gitanos, els manouche, i bàsicament volien tocar aquesta música, volien tocar aquest repertori i ho feien a la seva manera. Aquest estil, i per això té un espai tan important aquí a la ciutat de l'Hospitalet, podríem dir que és l'estil més europeu de jazz que tenim. I des de fa ja molts anys, el 2005, amb l'inclusió dins del programa de l'Escola de Música d'aquest estil, i amb el 2010 amb el Festival Django l'Hospitalet, que també té lloc a la ciutat, doncs ha fet que realment l'Hospitalet es situï arreu del món com un punt de referència, un lloc de referència. Sona molt així, però tenim l'única escola en tot el món que s'imparteix aquest estil, i ara amb el projecte Tàndem des del curs passat és com una mena de somni per tots el fet de que nens d'escoles de primària estiguin aprenent aquesta música. Bàsicament és un projecte de col·laboració entre l'Escola de Música, l'Escola Municipal de Música Centre de les Arts de l'Hospitalet i l'Escola Josep Janés. Tenen una hora a la setmana on els alumnes aprenen, en aquest cas, contrabaix, guitarra, manouche i violí, i aprenen a tocar, a fer música, que al final és el que ens interessa, expressar-se amb la música, conèixer tot el que es pot fer amb un instrument. I em col·loco el violí del canó a la punta. Atenció, que faig un ritme. Tenen a l'Escola Josep Janés i toco el violí. Els nens s'ho reben amb moltes ganes, és a dir, és una classe on tenen l'oportunitat de tocar instruments que normalment no tenen. Toquem jazz manouche i toquem instruments. El que jo toco és la guitarra i hi ha contrabaix, violí i guitarra. Sempre normalment fem una part conjunta sense instrument, on treballem el ritme, una mica la teoria més musical, no? És a dir, que puguin entendre sons aguts, greus, una sèrie de conceptes. Quina és la figura que dura 4? La rodona. Després tenim una part que desenvolupem amb cadascun dels professors per, diguem, situar i que vagin aprenent a com treballar, com tocar el seu instrument. Aquest és el La, i aquest el Fa. Aquest és el Mi, el La, el Re. I després, normalment sempre el que acabem fent és ajuntar-nos, tocar en grup. Hem començat, estem tots junts i després ens hem separat per classes. Sí. I després hem tocat una altra vegada tots junts. La música normalment sempre s'acaba tocant en grup i llavors és una part molt important per treballar quina feina desenvolupa cada instrument en un context de grup. I jo crec que el fet més important és que tinguin aquest contacte amb la música, no? És a dir, que l'estil en aquest cas podria ser jazz manouche, com podria ser música més clàssica, com podria ser... Els nens no tenen cap mena de prejudici, per dir d'alguna manera, estilístic, i llavors el que tenen la sensació és que tenen una hora per fer una activitat molt diferent del que fan normalment.